Bé, bon dia a tothom de nou i benvinguts en aquest acte de reconeixement dels jubilats i les jubilades de l'Hospital Clínic de l'any 2016. És realment per mi un autèntic honor, un plaer i realment un gust estar aquí i poder compartir aquesta taula amb el doctor Castells, director mèdic, amb la senyora Gemma Martínez, directora d'infermera, i amb la senyora Pilar Varela, doctora Pilar Varela, directora del Departament per a les Persones. Benvinguts tots plegats. Realment fa goig veure aquest paranimf amb tanta gent, amb tants amics, amb tantes persones. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui en aquest acte de nou de reconeixement de persones, de treballadors, de professionals, d'homes i dones que durant molts anys han estat treballant a la nostra institució, probablement dedicant-hi una part molt important de la seva vida, segurament més que amb la seva pròpia vida o amb la seva família, i realment aquest acte és un acte important per l'hospital, important per la nostra institució, i que des de la direcció li volem donar tota la força, tot el reconeixement i una mica tot l'emblema, perquè creiem que és un acte realment important. Jo seré molt breu, jo només volia dir quatre coses. La primera és una paraula de record de set companys que, per desgràcia, no ens poden acompanyar avui i que van traspassar a l'any 2016, i crec que és important tenir-los sempre a la memòria i reconèixer-los també la feina que han fet. Malauradament, són set persones que avui no hi són, que segur que haguessin estat avui aquí i que crec que val la pena tenir un record amb aquestes set persones. El segon són paraules d'agraïment. Agraïment per tots vosaltres, per tots els professionals, per totes les persones que avui us jubileu. Metges, infermeres, administratius, llitarers, persones de manteniment, persones de neteja. Tots vosaltres feu possible l'hospital. Realment, quan estava baixant l'escala, m'hem portat moltes sorpreses, gent que realment han estat treballant durant molts anys a l'hospital i que l'any 2016 es van jubilar i que avui estan aquí per rebre aquest reconeixement de la nostra institució. Persones que han dedicat la seva vida a la nostra institució, que s'han dedicat amb cos i ànima a l'hospital i que realment crec que avui és lícit que l'hospital retri aquest homenatge a tots vosaltres. Per tant, unes paraules d'absolut agraïment, agraïment amb majúscules i amb sinceritat per tota la feina que heu fet durant molts anys a la nostra institució. Després ho veurem, 30, 35, 40, 45 anys, i al final, doncs, gràcies a aquesta feina, gràcies a aquest compromís, gràcies a la vostra professionalitat, aquest hospital avui és el que és i l'hospital, d'alguna manera, estem on estem. Sense la vostra feina, durant tots aquests anys, i la feina dels que avui treballen i treballem a l'hospital, l'hospital no seria realment el que és. Per tant, paraules d'autèntic agraïment sincer per tota la feina durant aquests anys i, sobretot, per el vostre compromís amb la nostra institució. La tercera paraula és una paraula de felicitació. Esteu jubilats, esteu en procés de jubilació, heu complert l'edat de jubilació, heu fet un canvi d'estatus laboral, però seguiu amb un estat impecable, amb una imatge impecable, amb un cor actiu, amb un cervell despert, i per tant, enhorabona per haver arribat realment en aquesta situació per aquest canvi d'estatus. Felicitats, i a partir d'aquí gaudiu de la vida, heu treballat molt i us mereixeu, evidentment, en aquests moments aquest canvi d'estatus, i a partir d'aquí disfruteu i gaudiu de la vida, gaudiu de tot el que us vingui bé, gaudiu de les vostres famílies, de les parelles, dels nets, dels fills, dels amics, gaudiu de tot perquè teniu l'opció i la possibilitat de fer-ho i d'alguna manera sou mereixedors d'aquesta situació. Per tant, enhorabona, felicitats i sobretot gaudiu de la vida i gaudiu de totes les possibilitats que ens ofereix la vida i sobretot gaudiu d'una cosa molt important que és l'amistat amb tots plegats, amics, companys, família, parella, nets, fills, etcètera, etcètera. I l'últim és una petició. Una petició, heu estat molts anys vinculats a l'hospital, treballant dia, nit, moltes hores, fent guàrdies, dedicant-hi molt esforç. Heu canviat d'estatus, ja esteu una mica lluny de l'hospital, però la petició des de la direcció és que seguiu portant l'hospital en el cor. Segur que heu tingut un gran compromís amb l'hospital, no us demanem el mateix compromís, però sí que us demanem que seguiu portant l'hospital en el cor. L'hospital és casa vostra, qualsevol cosa que necessiteu estem aquí per ajudar-vos, però també demanar-vos que estigueu on estigueu, col·laborant amb qualsevol nivell, tingueu present el clínic, que també ens ajudeu, tenim un grup
grup de voluntaris. Si esteu avorrits, si no sabeu què fer, l'hospital us obre també les portes, el Fermí estarà encantat i la Maria estarà encantats de rebre qualsevol persona que tingui ganes de col·laborar amb l'hospital, però el missatge principal és porteu l'hospital al cor i l'hospital és casa vostra. Moltíssimes gràcies, gaudiu d'aquest acte i sobretot gaudiu d'aquesta nova situació i disfruteu moltíssim i molts anys de vida. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Dono la paraula al doctor Castells, el director mèdic, que també us adreçarà unes paraules. Toni, quan vulguis. Moltes gràcies, doctor Campistol. Moltes gràcies, Joan Maria, per donar-me l'oportunitat de, també de dirigir-vos a molt poques paraules. Avui sou els protagonistes, per tant, nosaltres creiem que hem de restar-vos molt poc d'aquest protagonisme. Però realment sí que val la pena de, que us digui també quatre coses, com us deia el doctor Campistol. Primer de tot, jo compartíem l'any passat que jo em vaig estrenar a la direcció mèdica d'aquesta casa i vaig tenir l'honor d'estar en un acte com el d'avui. Quan acabàvem l'acte jo els deia que era un privilegi poder estar en aquesta taula, poder tenir l'oportunitat d'adreçar-nos en aquests actes que no en fem molts i probablement no en fem molts per donar-hi més valors en els que fem, tenir el privilegi de poder-nos dirigir a un col·lectiu com el que avui tenim aquí davant nostre. Per tant, en aquest cas, des d'una visió molt egoista, per mi és un privilegi avui dirigir-vos a aquestes paraules. El segon tema és un tema que el doctor Campistol també tocava, que és la felicitació. Avui és un acte alegre. Probablement alguns de vosaltres podeu tenir fins i tot algun sentiment ambivalent perquè heu interromput una etapa de la vostra vida a la que heu dedicat molts i molts anys. Però creiem que ho hem de viure al revés, en positiu, amb l'oportunitat que se us obre en aquests moments per poder gaudir d'aquelles coses que probablement la dedicació que heu tingut en aquesta casa us ha restat temps. Per tant, el missatge és de felicitació. El tercer, i probablement és el més important de tots, és el de l'agraïment. L'agraïment és el que avui us volem treure, us volem donar de la manera més sincera possible. Durant tots aquests anys heu tingut una gran dedicació, amb molta responsabilitat, amb molt de compromís i deixeu-me dir probablement el valor, un valor que és escàs i que hi donem molta importància, que és amb la generositat. Heu sigut extremadament generosos amb aquesta casa, amb dificultats que hem patit tots i de manera molt recent molts de nosaltres i per tant hem d'agrair-vos molt sincerament el vostre compromís. Jo no tinc cap dubte que avui som el que som gràcies a vosaltres, amb la contribució que heu fet durant tots aquests anys. I per últim i per acabar, desitjau-vos molta sort en aquesta nova etapa, una etapa que segur que vosaltres teniu molt més, molts reptes, molts d'aquests que no heu pogut fer, com us deia abans, durant els anys que ens heu dedicat, i per tant, compteu amb nosaltres amb tot el que us puguem ajudar. Molta sort, compteu amb la nostra col·laboració, amb el nostre ajut, i jo crec que fent una mica ús d'un eslògan que vam posar de que tots som clínic, jo crec que hauríeu de marxar aquí, que vosaltres sempre sereu clínic i per tant compteu amb nosaltres amb tot el que us pugueu ajudar. Moltes gràcies i molta sort. Moltíssimes gràcies, doctor Castells, gràcies, Toni. Dono la paraula a la senyora Gemma Martínez, directora d'Infermera. Gemma, com vulguis. Bueno, jo, primer de tot, agraïu-vos-ho perquè segurament molts de vosaltres no em coneixeu perquè porto 6 mesos escaig a l'Hospital Clínic, no? Però mira, la vida dona moltes voltes i com que vaig recollint anècdotes dels meus 6 mesos i espero que puguin ser molts més i que també pugui arribar un dia a la jubilació, tots ho esperem, no? Sí que us he de dir que us he de donar les gràcies perquè una de les raons per les quals jo hagi vingut i hagi agafat aquesta il·lusió per vindre aquí és perquè hi havia un terreny sembrat, no?, que ha fet que per mi fos atractiu i que l'he agafat com qualsevol terreny, qualsevol flor, no?, i intento pues, cuidar-lo cada dia i regar-lo juntament amb els equips que m'acompanyen, amb tots els professionals que estan treballant, companys i companyes. Per tant, us he de donar les gràcies perquè si no hi hagués aquest terreny sembrat, que segur que tots vosaltres hi vau posar diferents llavors cada dia i el vau anar regant perquè fos el que a dia d'avui és a l'Hospital Clínic, segurament pues, jo avui tampoc estaria aquí. Per tant, agraïment per fer que l'Hospital Clínic sigui el que és i que la gent el senti pues, amb el que és, amb el que implica no només la paraula clínic, sinó el sentiment que se'n desprèn d'ell.
L'altra cosa que us volia dir, sempre he tingut un, no sé, un respecte, no? La nostra direcció, estem amb uns valors, la generositat, la humilitat, però sobretot el respecte, no? En aquesta vida tots tenim diferents etapes, no? Un dia un neix, un altre dia doncs, va a la guarderia, al col·legi, al batxillerat o al BUP o al COP, perquè també va canviant de noms, això. Un dia decideix una professió, ve a treballar, dedica molt de temps, i un dia, doncs, escolta, ve una altra etapa, que és la jubilació, doncs, per gaudir de tot allò que un també ha sembrat en la seva vida, tant personal com professional. Però el que és molt important mentre un treballa és que també un dia decideixes posar el peu a l'hospital quan acabes la carrera o inclús quan estàs estudiant, estem en un hospital universitari, o en el meu cas perquè he canviat de centre i he vingut nova com a professional en aquest hospital. Llavors és molt important per mi sempre buscar referents en la vida, el que jo li dic als meus pares i mares professionals o tiets i tietes, cada un que es posi el distintiu que vulgui, no? I us he de dir que sempre he buscat aquests referents, aquella infermera doncs, que, ostres, si no sé alguna cosa, a ella li he de preguntar, o aquella que em dona un consell que ve basat en l'experiència i que t'ajuda molt doncs, a l'hora de relacionar-te o de poder-te obrir camins en un entorn tan complex com és un hospital, no? Tant entre companys com inclús també entre els pacients. Jo us he de dir que m'he trobat això, que m'he trobat això amb les companyes, pues que segurament algunes d'elles l'any que ve estaran aquí o d'aquí 2 o 3 anyets i per tant segur que vosaltres vau fer de referents de molts dels companys i companyes que m'acompanyen. Per la qual cosa, gràcies també per ensenyar-los i fer-nos a tots plegats de pares i mares. I per últim, disfruteu d'aquesta etapa. Jo crec que és una etapa molt maca i de gaudiment i que mentre la salut ens acompanyi, i si no ens acompanya, doncs també l'haurem d'acompanyar nosaltres a ella, doncs gaudiu-la i disfruteu d'aquell temps que segurament quan estem treballant no podem disfrutar, inclús d'un mateix, perquè a vegades ens dediquem més als altres que a un mateix i hi ha vegades que un s'ha de premiar, no? Avui intenta l'hospital donar-vos aquest reconeixement, no? I espero que l'agafeu amb carinyo i jo us el transmeto amb tota la il·lusió. I després, quan presenti a la Carme, us explicaré una anècdota, que és l'anècdota del dia de la jubilació que he tingut, perquè també n'he tingut una altra, jo cada dia recol·lecto una. Gràcies per estar, per ser com sou i per deixar-me el terreny sembrat. Moltíssimes gràcies, Gemma. Ens quedem amb l'anècdota, després ens explicaràs l'anècdota. Sempre ens expliques anècdotes, que jo crec que és bo, i i comparteixes una mica intimitats. Moltíssimes gràcies. Deixo la paraula a la doctora Pilar Varela, directora per a les persones. Pilar, com vulguis. Gràcies, doctor Campistol. Gràcies a todos. Jo també quisiera agradecer, com ha hecho el doctor Castells, el poder estar aquí hoy con ustedes. Para mí es un honor. Creo que es el acto más importante que podemos celebrar en el clínic y tomo el relevo de mi jefa, de María Jesús Santo, que también ha puesto siempre en valor y ha disfrutado mucho de este día y desde aquí un recuerdo especial para ella. Yo creo que hay días más relevantes, hay otros días que también son relevantes en esta casa, perdón, sí, pero este es el más importante. Pero es cierto que, por ejemplo, dentro de unos días contamos con un día en el que se van a incorporar un grupo de jóvenes, como son los residentes, que llegarán con ilusión, con voluntad, que aportarán seguro que muchísimas horas y toda la fuerza que da esa juventud y el aprendizaje. Pero lo que es bien cierto es que el clínic que ellos encontrarán y el clínic que estamos viviendo ahora todos los que estamos aquí trabajando día a día no sería en absoluto el mismo si no fuera por la dedicación día a día que han realizado estos 100 profesionales que hoy están aquí y que hoy reconocemos y queremos agradecer. Bueno, pues la patología que a lo mejor investigó uno de ustedes y a la que le dedicó tanto, o aquel paciente que contra todo pronóstico mejoró y que cualquiera de ustedes es capaz de recordar incluso el rostro que a lo mejor ha pasado mucho tiempo, o aquella decisión administrativa que era arriesgada pero que también era clave en un momento determinado y alguno de ustedes tomó, a lo mejor incluso desde la soledad, o aquel mensaje reconfortante que se dio en el momento oportuno a aquel paciente que estaba solo en una habitación mientras a lo mejor el profesional estaba limpiando esa habitación, o aquella nómina que parecía que era imposible que cuadrara y cuadró, Ricardo. Por tanto, yo creo que podríamos enumerar un sinfín de logros, muchos de ellos anónimos, pero que hoy hacen el clínic que tenemos. Seguro que el clínic no sería el mismo si no fuera por el día a día de todos ustedes. Y no se puede medir el esfuerzo, pero para que nos hagamos una idea, ese día a día, ¿saben cuánto suman?
2.811 años. O sea, podemos imaginar lo que son 2.000 años en cualquier parte del planeta, el impacto que pueden tener. Pues ese impacto lo ha tenido también esta casa. Y esta casa, por tanto, es la que es gracias a esto. Y evidentemente ustedes no se van del todo, porque eso queda como legado en esta institución. Y hay que decir, como ya decía el doctor Campistol, que hay muchos de ustedes que han dejado un legado de 30 años y algunos de 40. Incluso hay dos, Isabel, que deja un legado también de 46 años. Isabel y también Antonia Matellán, no me quiero olvidar. De 45 tenemos a María José Insa y tenemos también de 44 a Ginny, a Dolores, a Consol. Es decir, son legados potentes. Quisiéramos también, brevemente, pedir disculpas si en algún momento ustedes no recibieron todo el soporte que necesitaban o no se puso en valor todo lo que se merecían. Hoy sí que les pediríamos que se lleven lo bueno, que se lleven, como ya han dicho Gemma, el doctor Campistol, el doctor Castells, los buenos ratos, los vínculos con los compañeros, las palabras de gratitud, los rostros de los pacientes, las risas, los silencios, todo lo bueno. Quisiera tener también un recuerdo especial para aquellas personas que nos dejan por motivos de salud, sobre todo transmitirles desde aquí mucho ánimo y muy especialmente que sigan contando con nosotros para aquello que necesiten, que el Clinic sigue aquí para ellos. Y un recuerdo especialmente especial, valga la redundancia, para, como ha comentado el doctor Campistol, aquellas personas que ya no estarán entre nosotros, ¿no? Pedro, Jordi, Mercé, Conchita, Nuria, Rosa y Joan. A ustedes, que han sido hasta ahora trabajadores incansables, me gustaría que fueran jubilados incansables. Cajal decía que uno empieza a envejecer solo cuando pierde la curiosidad. Así que, para acabar, desearles que este nuevo tramo de la vida venga repleto de buenos ratos, de nuevas oportunidades, como han comentado ya los directores, de compartir familia, amigos, de tiempo para cada uno, para poder hacer eso que siempre se apuntaba en la agenda y que nunca encontrábamos el momento adecuado, que sigan siendo curiosos y sobre todo, que recuerden que esta sigue siendo su casa. Y un abrazo muy fuerte para todos y cada uno. Gracias. Bé, moltíssimes gràcies a Pilar, Toni, Gemma, moltíssimes gràcies també de nou a tots vosaltres i com deia abans el doctor Castells, aquest acte és el vostre acte i aquest vostre acte probablement la part molt important realment és recollir el present, el famós rellotge que és la mostra d'agraïment i de reconeixement de l'hospital, és el màxim que dona l'hospital, ho sentim, però abans de recollir el rellotge jo crec que hi ha una part molt important i és les presentacions, els parlaments. Tres persones de tres col·lectius, tres persones que han estat escollides una mica per la seva implicació, que podrien ser 6, 8 o les 100 persones que avui us jubileu, ens dirigiran unes paraules i bàsicament faran una mica d'esment a la seva experiència, a la seva vida o a les seves vivències. No hi ha cap reglament, no hi ha cap norma, és absolutament individual i espontani i d'alguna manera crec que és un reflex del que hem dit tots plegats, que és el compromís que tots tenim i heu tingut i segur que tindrem per l'hospital. Per presentar aquests parlaments, començarem per la representació, per dir-ho des del punt de vista mèdic, i cedeixo la paraula al doctor Castells perquè presenti el doctor Joan Balaix i Cortina. Toni. Gràcies, Josep Maria. Probablement no fa falta presentar en Joan Balaix perquè tots el coneixeu. Jo voldria dir, abans de fer la presentació formal, de que escollir un representant perquè dirigeixi unes paraules aquí sempre és complicat. I probablement avui qualsevol de les persones que esteu aquí ho podria fer-ho. En aquest cas concret, en el cas del representant dels facultatius o dels metges, jo he de fer una petita declaració de conflictes d'interessos i és que en Joan per mi ha representat molt en aquesta casa. En Joan Balaix, quan jo em vaig incorporar com a director de l'Institut de Malalties Digestives i Metabòliques, ell ja era director de l'ICGON, de l'Institut de Ginecologia i Obstetrícia i Neonatologia, i jo ho vaig considerar gairebé el meu R gran de director. En Joan em va, abans que jo m'integrés en el comitè executiu de l'hospital, em va dir anem a esmorzar perquè t'explicaré el que pots dir i el que no pots dir. Això jo crec que els consells que em va donar en aquell moment van ser summament profitosos
i demostra una mica el tarannà que té en Joan. En Joan és una persona que porta moltíssims anys, no sé si importa, tu m'ho diràs, si 40, 45 o no sé quants, perquè més i tot, en Joan segur que ens ho dirà, és una persona que porta molts anys, és una persona clínic, és una persona que ha tocat tots els papers de l'AUCA, ha estat d'adjunt, ha estat de cap de servei, de director d'institut, és catedràtic d'aquesta casa de la Universitat de Barcelona que avui ens acull, i jo crec que tots el que el coneixeu sabeu que és una persona que es desviu pels malalts i que es desviu pels professionals, i per tant, d'alguna manera, és un resum dels valors que en aquesta casa estem intentant posar endavant. Per tant, per mi és un honor i un privilegi, Joan, donar-te o fer-te la introducció en aquest acte. Moltes gràcies, Joan. Bé, bon dia a tothom. Moltes gràcies, permeteu-me, no esperava aquestes paraules immerescudes del doctor Castells. Gràcies a tots els que esteu aquí en aquest acte de reconeixement, especialment els que veniu de fora, i gràcies a tot l'equip directiu, a tots els organitzadors que ho heu fet possible. El primer que volia dir és que fort. Mentre estava aquí esperant i sentia com parlaven i havia de venir aquí, pensava que fort, després de tants anys d'estar a aquesta banda, ara trobar-me aquí en aquest cantó del micro, i quan això, tants anys a l'aula 2, ara aquí portem 3 anys, em sembla que, en veritat, sempre ha estat un acte multitudinari, vull dir, i que realment el sortir sempre un deia, però s'ha valgut la pena, perquè això ha estat emotiu, o això ha estat divertit. Bueno, doncs bé, jo us diré que qualsevol de les 107 persones que hi ha aquí en aquest programa, després de tenir la seva vida en aquest hospital, segur que ens podrien explicar les seves emocions, ens podrien emocionar a tots i ens podrien explicar anècdotes divertides, òbviament des del punt de vista personal, a no ser que coincidíssim i fossin compartides. Per tant, per mi és una gran satisfacció que m'hagin escollit per parlar, però també és una gran responsabilitat, perquè m'haig de fer d'alguna manera, vull dir, porten veu de tot el que han fet aquestes persones. Jo us he preparat un breu relat que el veureu titulat així, es diu, de Vic al Clínic tota una vida. I per què això? Doncs perquè jo, nascut a Vic, vaig venir amb 17 anyets i l'any 1968 ja vaig entrar per la porta de Casa Nova, fins em vaig formar aquí com a estudiant, com a resident, com a metge, com a tot, i al final l'any 2016, ara fa un any, el maig de l'any passat, vaig sortir per Villarroel. És a dir que en aquest rectangle Provença, Còrsega, París, Còrsega, Provença, Casa Nova, Villarroel, només fa 48 anys que hi estic venint cada dia, que he estat venint aquí cada dia per un motiu o altre. I això, mirant a la meva vida laboral i aquí encara hi faltaven 4 mesos, em falten anys de vida, si sumen l'activitat docent i assistencial. Després ho contrauen i et surten aquests anys. Això, multiplicat per hores, són tropecientes mil, però aquí no hi ha les hores aquestes que ens ha regalat l'hospital. Jo podia dir que hem regalat, no, que ens hem passat aquí fora d'horaris, fent assistència, fent recerca, fent el que fos. I ara en parlàvem amb la Carme Ferreres, precisament li deia jo, per exemple, aquí segur que no tinc computats els 10 anys que jo vaig ser professor d'ATS, quan encara hi havia la residència dalt, jo venia els dissabtes de 4 a 6, perquè hi havia grup de dilluns, dimecres i divendres, dimarts, dijous i dissabtes, a donar classes a les ATS. I jo recordo, associo això, que aquella època, després del telediari, jo feien el Marco la Heidi, quan sonava la música del Marco la Heidi, jo agafava els bàrtols i me'n venia a donar classe. Jo no he tingut honor de conèixer la nova directora d'enfermeria, però el meu va dar. Però això és una de les coses que em va ajudar a tenir un vincle més fort també amb aquesta casa, perquè fixeu-vos, ara mateix la Carme Ferreres es jubila aquí, i quantes no sou d'aquí, segur que aixecaríeu alguns braços enfermeres que jo els he donat classes. En aquella època d'ATS és en una època que, escolteu, que ens atrevíem amb pijapa blanc i quan anaven amb la còfia, amb aquell davantalet creuadet per darrere i una camisa color salmó, a la una de la nit, quan no hi havia feina, anar al drugstore del Passeig de Gràcia vestits així a fer un cacaulat. Un cacaulat, res alcohòlic. O sigui que vull dir que eren èpoques molt bones
èpoques en què un disfrutava realment d'estar aquí. I veureu que aquí, en aquesta primera diapositiva, hi ha un quadre que en realitat jo suposo que l'heu identificat, és a la plaça de Vic. El que passa que la càmera de TV3 està aquí i enfoca cap a l'altra banda normalment. No hi ha mai ningú, sobretot a les nits. Però jo ho dic perquè això és un quadre que li tinc molt de carinyo, està penjat a l'entrada de casa i que em van regalar la meva gent, metges, infermeres, o sigui, gent propera a mi, és d'un pintor ben reconegut de Vic, Vilà Montcau, i m'ho van regalar quan vaig complir els 50 anys, és a dir, que és una cosa que era per presentar aquí. I veureu que aquí hi ha una pilota, i a més del Barça, i direu que fum aquest amb una pilota aquí, tot i després del que vam ens anat aquest any, però soc culer, i és del Barça. Doncs això és perquè en vez de firmar-me quan me feien un regal, i això és d'una cosa, quan vaig treure les oposicions a càtedra, en vez de firmar-me allò en aquells targetons tan grans, m'ho signaven en una pilota de futbol. I és que se'm va ocórrer, i com que sóc futbolero i té sentit, i ara veureu per què associar-ho això en el Clínic, el fil del meu relat, perquè tingui certa continuïtat, serà el futbol. I que això, el que vull dir és que, fixeu-vos, si entro aquí amb 17 anyets, em formo, tal, arribo, com han dit aquí, a director, etcètera, a tot això, doncs això és la història d'un jugador de la cantera. El que passa que feu-vos la idea que en vez del Leo nascut a Rosario, Argentina, sóc el Joan nascut a Vic, Osona. Vull dir, això serà el mateix. Però veieu que el futbol no va deslligat i del bar. Jo permeteu una cosa que sempre dieu els de la taula de direcció, hi ha molta gent dreta que això solia passar a l'aula 2, hi ha molts seients buits, no tingueu vergonya mentre parli jo de ficar-vos per aquí, o sigui, els que vulguin sentar-se, no ho sé, perdoneu, però és que mirant amunt no he pogut més que fer-ho, això és l'acostum de donar classes i potser d'haver set director d'institut, no ho sé, perdoneu. Bé, com podeu veure aquí, vull dir, fa 4 dies, allà l'any 1912, els que estaven de guàrdia, els caps de setmana podien veure el Barça des del gol sud, perquè el Clínic era el gol sud del primer camp del Barça. I això és una informació que des d'infraestructures la tenen ben documentada, el que passa que quan parlo amb l'amic Joan Vilamassana, diu que ell no se'n recorda gaire, que no venia per aquí, que era molt jove, vull dir, aquella època encara no... Bueno, encara ho és, encara ho és, però molt. Vull dir, no sé, aquella època potser n'hi ha fase d'espermat, i de veritat, Joan, perquè això fa tants anys. Bé, de totes maneres, aquesta relació amb el futbol i el Barça segueix, perquè si aneu a la pàgina oficial del Barça, veureu on explica els convenis per la llei de la transparència, que hi ha un conveni amb l'Hospital Clínic, que som responsables de l'àrea de cardiologia, capdavant això, un part d'altres aficions, un culer empadernit, com va ser el doctor Brugada, però altres especialitats. Aquí teniu el doctor Donoso, entrevistat pel Messi, no al revés, era el Messi que entrevistava en el doctor Donoso. En definitiva, veieu que futbol, Clínic, Barça, etcètera, això té uns vincles, vull dir, que venen de lluny. Jo, com us deia, vaig sortir de Vic, i veieu, aquesta és una foto antiga, i podeu dir, és dolenta, és blanca, es veu, però no, això que veieu per aquí darrere, blanquinós, perquè aquí s'insinua un jugador, aquí un altre, és la boira, és la boira. Jo que jugava davant de centro, doncs teníem certes avantatges, perquè jo xutava fort, i xutant de lluny els porters a vegades no la veien venir massa bé, o sigui que era un avantatge. Bé, ja no diguem això quan anàvem a jugar a Manlleu, a Roda de Ter, que els camps estaven al costat del riu, allò era tremebundo, jugar a les 10 del matí allà, i era la boira, i si et donaven un pilotasso, doncs anaves bé. Bé, d'aquí vaig passar en un equip, el primer equip meu aquí al Clínic, a un filial de l'equip, a un dels filials del Clínic, un dels equips filials del Clínic, i això era l'equip de Guàrdia d'Obstetrícia i Ginecologia dels dimarts l'any 1972. Això és els passadissos quan hi havia aquelles galeries obertes, entre l'escala 3 i l'escala 5. Aquí teniu la pilota, aquesta era pels partits de veritat, la reglamentària, la d'entrenament, que ho fèiem a baix als soterranis, que és on hi havia els dispensaris, hi havia els passadissos, si us en recordeu, aquells amples que teníem, era per enfado de les monges i d'algunes altres persones, els pilots de gasses grans i després amb esparadrap, vull dir, ben apretadetes i amb allò ens entrenàvem. Bé, aquí veureu un equip bastant numerós, però haig de dir que aquí
hi ha doctors i hi ha senyors. Cuidado, no vull dir que els que eren doctors no fossin uns senyors. Vull dir que hi ha doctors i hi ha persones que encara no havíem arribat a ser metges i estàvem com alumnes interns. I així teniu aquí la doctora Pilar Macides, el doctor Joan Ribas, que malauradament sabeu va morir aquí a casa nostra d'un càncer de pulmó, doctor Gabriel Zenón, la senyoreta, en aquest moment Magda Duran, que la tenim aquí, vull dir que hem compartit anys i anys, doctor Ferran Fuster, senyor Pugès, ben conegut també professor d'ATS, d'anys i panys, i ginecòleg de moltes de les personal d'aquí, el doctor Joan Carreras, doctor Cavaller Gelabert, doctor Deulofeu, i aquest sóc jo, però de fet penseu que són coses de la moda. La mata de pèl és la mateixa, el que passa que això era l'aire lliure i amb el vent i el d'això, i el pentinat era diferent. Bé, aquí, quan estàvem així de guàrdia, es deia, i ens ho deien en castellà, perquè en aquella època el cap era el professor González Merlo, i encara que en tenia català, el partograma és responsabilitat de l'alumno interno, veritat que ens deien això, Magda, i aquí teniu, us poso un partograma fet per mi l'any 1973. Jo havia anat a col·legi de monges a Vic, tenia una lletra, penso que s'entén, a més aquest era un dels parts que ens agradava. La dona venia ja dilatada, en expulsiu, no havies ni de prendre constants, només evitar que el nen caigués al cubell, vull dir, ja estava, o sigui que no, que era fàcil. I aquesta, segur, aquest altre partograma és inconfundible pels que hem treballat amb ell, la Magda ho coneix perfectament, és la lletra d'en Pere Deulofeu, que també era l'altre intern, i és raro que està poc subratllada, perquè a vegades portava esterregles i bolis de colors i feia uns partogrames que semblaven unes virgueries. Però veieu una cosa. Ei, primera càtedra o primera clínica d'obstetrícia i ginecologia, igual que hi havia tres mèdiques, tres quirúrgiques, i segona clínica. Escolteu, això donava gust, potser no estàvem tan avançats i tot això, però almenys estàvem amples. Jo que era de la clínica 2, escala 3, des del soterrani fins a la cinquena. Els de la clínica 1, escala 5, des del soterrani fins a la cinquena. Teníem espai, ara he anat de director i anaves a veure el senyor Vilamassana, li demanaves un despatxet de 5x5 i era com si li demanessis un àtic de 400 metres a Manhattan, escolta, allò, que espai, uf, i tal. I això que jo sàpiga que no hi ha res del 3% o del 20%, com diuen ara, no? Vull dir que no. Que no d'això. Bé, va anar passant el temps, em vaig fer resident, vam anar avançant i al final vaig arribar junt i a cap de guàrdia. I aquí ens teníem una guàrdia amb el doctor Puerto aquí al fondo, no sé si el coneixeu, i la Magda Duran, que no sé què hi feies, vas venir de visita, perquè jo no vas pas amb uniforme. I aquesta foto, veieu, diu molt, per ubicausa. Això és on estaria ara més o menys les secretàries d'anatomia patològica. És quan teníem les sales de part a dalt a la cinquena, i si obríssim aquesta porta, que és la porta, com us explicaré ara, de les sorpreses, veuríem a la dreta l'ascensor de l'escala 3 i a davant una finestra que donaven a la terrassa de fora, a la cinquena. Bé, aquí, com podeu veure, un dia que no hi devia haver massa feina, perquè si n'hi havia es feia, no estàvem així, hi ha una sèrie de lletreros que tenen gràcia, aquí posa silencio i prohibido fumar, perquè cap aquí dins s'entrava a les sales de parts. Això vol dir que aquí fora sí que es fumava, vull dir, mentre esperàvem, aquí hi havia les butacons, etc. i tal. I el del silencio, doncs bé, de vegades hi havia parteres que, entre que si no arribava l'anestesista o la peridural no sortia bé o tal, de silencio, doncs ja podeu imaginar-ho. Però bé, aquí hi ha una caixeta que m'ha portat un record, que això he vist el David Vidal abans per aquí, que això era l'inici del sistema informàtic per aconseguir la història d'aquesta dona, com venia de part, que ara us explicaré, que aquesta era la porta de les sorpreses, quan tocaven el timbre obríem aquesta porta, perquè aquí hi havia la clau de baix dels soterranis dels dispensaris. I llavors, quan venia la dona, l'havies d'identificar, l'auxiliar agafava la clau, anava baix, buscava la història i si la trobava, la pujava, però trucava. No està arxivada, està mal arxivada, aquesta dona es deu haver visitat fa 3 dies. I a tot això, espereu-vos que d'això. O sigui, el sistema informàtic era bo, vull dir que era l'inici. Bé, doncs
quan tocaven el timbre, s'obria aquesta porta i hi havia un mostrador, que com us dic, hi havia l'ascensor, etc., i et trobaves allà el camiller amb la senyora i sortia la comadrona i deia si estàs visitat, no t'has visitat, sí, val. I el més divertit d'aquesta època és, el que us explicaré, i permeteu-me que canviaré el to, és de les frases i les coses, les anècdotes, sobretot amb les gitanetes, que eren divertidíssimes. Jo no sé si us en recordeu, quan teníem els pares aquí, al tercer pis, quan venia alguna parida, allò estava ple de gent, vestits de negre, i sobretot pilots de pipes per terra, vull dir que estaven allà, els que porteu uns anys aquí us en recordareu. Bé, doncs, com que heu vist que hi havia dues clíniques, una del professor Cohn i l'altra del professor González Merlo, sortia la llevadora, dit això, hola, xata, què tal? Perquè això, xata o guapa, és molt típic de les llevadores. Què tal, estàs de part? Sí, sí, tal. T'has visitado aquí? Sí, sí, m'he visitado aquí. Bueno, i tienes el carnet, se'ls donava un carnet amb el número d'història per començar el procés informàtic, l'ascensor i cap avall a buscar-lo. Què carnet? Bueno, pues no lo tengo. Bueno, no te preocupes. I tu, guapa, de dónde eres? De Conil o de Merlo? Diu, jo el campo la bota. O sigui que era això. O sigui que llavors tot això són anècdotes que vam anar unint, inclús les escrivíem en una llibreta. I llavors ja teníem el lío informàtic, que d'això, i com ho te llames? Rosario Amaya Amaya. Ja tenies l'auxiliar baixant i anant als dos dispensaris i trucant des de baix. Mireu, a Merlo n'hi ha 7 de Rosarios Amaya Amaya, i a Conill 5, quina és? O sigui que així anava. Bé, i d'aquesta època vam fer inclús una història clínica amb les frases fetes per les dones. I permeteu-me, com que hi ha gent, suposo que hi ha familiars i tot això que no estan versats en medicina, permeteu-me que us passi breument, quelcom que el doctor Gratacós aquí a mi em podria donar lliçons, però jo ho explico a l'antiga usança, quan en el meu programa d'obstetrícia aquesta enfermedad se li deia toxèmia, una cosa que com que estem fent història la puc posar i per això m'atreveixo, però que és el que se'n diu preeclàmpsia, que és una forma d'hipertensió a l'embaràs en què la dona, a partir de la setmana 20, de meitat d'embaràs, li puja la pressió, té albúmina, l'orina, proteïnes, augmenta de pes, retén líquids, etc. I si no es tracta bé, pot acabar amb un quadre convulsiu que se'n diu eclàmpsia. Vull dir, això pot patir el fetus, vull dir, pot morir-se, la dona pot tenir un accident vascular, etc. Però, a més, aquestes dones tenen una tendència a l'hemorràgia i després del part poden fer hemorràgia intenses, i quan es perd molta sang a vegades es produeix el que se'n diu un síndrome de Sheehan, en què per la vasoconstricció, la manca d'arribada de sang a la hipòfisi, després queda una mancança d'estímuls sobre les suprarrenals, per la secreció de la llet, els ovaris, queda una insuficiència ovàrica, o el tiroides, etc. Bé, doncs tornant enrere, vegeu com si un està atent a la història clínica, el diagnòstic és fàcil. Et deien aquestes dones, ni mire, doctor, dice, yo vengo porque el año pasado tuve un embarazo y un parto que fue muy malo, muy malo. Yo no me visité, esa es la verdad. Yo no me visité, pero cuando estaba ya de 6-7 meses, empecé así a hincharme, a ponerme, dice, oiga, las piernas parecían la pata de un elefante, me fui de urgencia, se me subió la sangre, me sacaron bobina en la orina, dice, me dio un ataque epilético, tuvieron que hacerme la necesaria y me sacaron el féretro muerto. Dice, después me dio una hemorragia que mire usted que me iba, porque yo no me acuerdo de nada, no, tal, y bueno, al final, pues mire, pero que ahora llevo meses después de todo esto, insuficiència ovàrica, quan hi ha una insuficiència ovàrica no funcionen els folicles, no hi ha estrògens, i és com la menopausa, hi ha sequedat vaginal, hi pot haver molèsties a l'orina, tal, diu, i ara llevo mucho tiempo, muchos meses, sin lo día malo, dice, y cuando voy a orinar, dice, me escuecen el caño la orina, y cuando tenemos coito, dice, tengo molestia en el regocijo de mi marido. I aquesta, com podeu veure, és
fent una bona història clínica, com es pot arribar al diagnòstic de lo que li passava en aquesta dona. Bé, això és el que ajudava a suportar bé les guàrdies. Bé, amb tot això, com us han dit, vaig ser cap de secció, vaig arribar cap de servei, i el 2006 em van fer director d'institut i em van elevar a Pantocràtor de Ligón, i la veritat és que sí, que vaig haver de treballar, però no és que hagués de suar sang com surt aquí a la Sàbana Santa, però aquesta tampoc és la Santa Verònica. Aquesta és una de les biòlogues de reproducció assistida, és l'Ester Vidal, que és molt bona biòloga, molt bona noia, però de santa, i que jo sàpiga encara no li han fet. Us explicaré perquè això té molta gràcia. Això ho he tret d'un retaule que van fer, mireu, per Nadal. Una de les coses per elevar d'aquest hospital és l'entusiasme, l'il·lusió de la gent per fer els betlems, etc. Doncs bé, jo el que vaig admirar i felicitaven a tot l'equip de reproducció assistida, fecundació in vitre, infermeres, administratives, metges, etc., perquè cada any feien un muntatge que, escoltàveu, era impressionant, jo no entenc, perquè hi era tothom, tot el personal, les auxiliars, les infermeres, tal. I el 2013, en Joan Vilamassant ho va anar a veure, i no ho puc posar tot el retaule, però van fer aquest. I jo, aquí, com a Pantocràtor, al voltant tenia com una sèrie, diguem, d'icones, i us he posat les que he pogut recuperar que es veiessin bé. I aquí teniu aquest que s'assembla al doctor Vallescà, que és l'andròleg, que seria Sant José Luis del Testes Hipoplàcic, amb aquesta mà i aquesta cara, volgué dir, noi, si el tens hipoplàcic, em sembla que malament rai. La doctora Montse Creus, que és la referent pels avortaments de repetició, la teniu aquí com a Santa Montse de l'estudi In Abortum, amb una cara pregant, perquè sabeu que a la meitat o més de casos d'avortaments de repetició no trobem causa i no sabem com tractar-ho. Suposo que està resant pensant, ai, que aquesta vegada vagi bé. Vull dir, el doctor Fàbregas, que Cisco pels amics, però Sant Francesc d'Assís, aquí surt com a Sant Francisco d'Ixis, perquè l'Ixis és una tècnica de fecundació assistida en què s'ha d'injectar l'esperma dins de cada òvul i allò es dedica a recuperar els òvuls, doncs, suposo content de dir ja tinc òvuls, ara la biòloga que s'espavili, no? I aquesta que veieu amb aquesta cara de bona nena, tot i aquesta cara de bona nena, és la doctora Manau, que coordina el programa de donació d'ovocits, i la teniu aquí com a Santa Dolores de l'Ovocito Donado. I així, un darrere l'altre. És dir que el que és admirable és l'entusiasme i l'il·lusió que hi posaven i que han posat cada any en fer això, tot i la crisi, tot i els temps que hem passat, les dificultats, etc. I al ser director vaig entrar en el primer equip. Ja vaig caure en el primer equip de l'hospital, ja abans estava, com us he dit, en un dels filials, i ara aquí ja vaig entrar en el primer equip. Això és el juny del 2008, i això és la casa que té la Fundació Pere Pons, a la carretera de Vallvidrera, on el primer míster, el primer entrenador que vaig tenir, vull dir, jo com a director, igual que passa en els equips de futbol, va ser el doctor Rodés. Bé, el doctor Rodés, malauradament, com sabeu, ens va deixar el 10 de gener d'enguany. No hi ha res que jo pugui afegir a el que s'ha dit ja en els parlaments, en el seu funeral, per part de la seva filla Idoi, o el doctor Gomis, o el doctor Bruguera, a l'homenatge que se li va fer pòstum al Col·legi de Metges, el que se li va fer aquí, i tot el que es diu en el llibre que ha fet la Fundació BBA sobre trajectòria i facetes d'un visionari, vull dir, en què està el més important de la seva trajectòria. Però, mireu, persones com jo, i de generacions de la meva i d'altres generacions d'abans i de després, hem crescut a la sombra del doctor Rodés, perquè el doctor Rodés ha estat, com sabeu, el responsable del que és aquest hospital. Aquest hospital, i quan dic hospital, la Fundació, l'IDIBAPS, etc. I és inevitable referir-se per tant amb ell, perquè molts de nosaltres segurament no sé si hauríem fet, què hauríem fet, ni si millors ni pitjors, però sense el doctor Rodés no hauríem fet el que hem fet.
Jo del doctor Rodés, si em hagués de quedar amb una imatge, seria aquesta. I seria aquesta perquè el veieu aquí, doncs, amb la mà al cap, que a vegades s'ho posava així sobre la panxeta, d'això, i sempre somrient, afable, vull dir, explicant-te coses, però el bo és que t'ho explicava tant com si t'estés elevant, com si t'estés colant un gol, perquè sempre t'ho deia així. Vull dir, els que l'hem tractat i jo, no sé, a soles, és veritat, o sigui, t'explicava algú i t'ho deia somrient i t'explicava el que pensaves, ostres, però si m'estàs... I a sobre t'anaves content, tenia una capacitat, com deien, ja es va dir, en el d'això, i repetides vegades, organitzativa, persistent, en fi, d'implicar la gent, etcètera. I mirant en el llibre d'aquest que s'ha fet d'això que dirigeixen el doctor Gomis, el senyor Bravo, Pardo, no Bravo, de la Fundació BBVA i el Toni Trilla. En Toni Trilla hi ha en un passatge, i us diré perquè hi ha una cosa d'aquesta foto que ho recorda, ve a dir que quan començava a haver-hi, no sé, soroll pels passillos, ja deien, això ja deu ser cosa dels Rodés. I el Toni Trilla escriu en el capítol aquell, diu, negava con humor su participación en cualquier evento. En una frase molt d'ell que deia, jo no sé res, jo no he fet res. Bé, doncs mireu-lo aquí, que sembla l'últim amagat, era el gran jefe i el tenia aquí amagat. I sí que us explico una anècdota, perquè jo, a part de tot el que s'ha dit aquí, vaig ser, abans que hi hagués direcció de docència, vaig ser l'últim coordinador, cap d'estudis i president de la comissió de docència, substituint en Trilla quan se'n va anar el cirurgià Manel, quan se'n va anar a Sant Pau. I un dia que dinàvem, jo estava el doctor Rodés davant, aquí el doctor Gine Sanz, quan era director mèdic, jo al costat i davant no sé qui hi havia, parlant i tal, això, i el Gine Sanz li diu, no, perquè tu quan... Cuando dijiste tal, hemos hecho lo que tú dijiste, que tal, que cual. Jo no he fet res, vull dir, no vaig dir res. I contesta, genial, del doctor Gine Sanz. Dice, sí, claro, tú porque eres el inventor del mando a distancia. I es va quedar amb aquesta cara de no haver trencat mai cap plat, vull dir que era una persona capaç de, o sigui, d'això, d'implicar, de fer moure la gent, i que tots participéssim d'alguna manera en el projecte de lo que ha fet aquest hospital. És a dir, tots els meus respectes i tots els nostres pel doctor Rodés. Després del doctor Rodés, el míster que vaig tenir ja va ser més jove, era de la meva edat, érem del mateix any, veieu aquí, any 51, era el doctor Piqué, havia nascut total 3 mesos abans que jo, vam ser de la mateixa promoció, inclús l'Institut de Batxiller el vam treure en el mateix lloc, a Manresa, jo des de Vic havíem d'anar a Manresa, ell era de Manresa, però veieu la diferència, ell ja marcava aquí, ja marcava maneres, anava amb galons, ja es veia que va arribar a director mèdic i després a director general, jo em vaig quedar que anava amb collal amb director d'institut. Home, hi ha una diferència, la lletra, això és lletra de bolígrafo Vic d'aquells de 7 pessetes, aquella època la meva en plomilla, veieu aquí quina lletra, i l'expedient acadèmic l'he retallat, però que quedi entre nosaltres, ja ho sap ell, és bastant millor el meu, bastant millor el meu. Però, en fi, deixem-ho. Ja, un cop el doctor Piqué va deixar la direcció general, jo ja em vaig quedar com a avi, i l'últim, aquells jugadors ja que els tenen, que no saben si els traspassen o si ens el quedem perquè jugui mitja part, l'últim any i mig, i llavors ja l'entrenador que vaig tenir hi era més jove que jo. Actiu, dinàmic, inquiet, melén al viento, avui se l'ha retallat, però vull dir, en fi... un estil totalment diferent, i direu, i per què el poso sobrevolant aquí, això que tots suposo heu identificat com les muntanyes de Montserrat? Bé, sabeu que l'entrenador del Barça, Luis Enrique, va tenir un problema, perquè fins que es va arreglar l'any passat, el partit de Sant Sebastià, perquè citava a tota la plantilla,
veniu, hem d'anar a jugar, no sé, a Sant Sebastià o a Sevilla i tal, els recitava tots, tots amb la maleteta, i llavors, quan arribaven allà, només se'n quedava els 16 que havien d'anar convocats i els altres amb la maleteta cap a casa. I van dir, escolta, que no som nens de col·legi. Bé, el doctor Campistol, com a míster, ho feia al revés. Va citar els que havíem de ser, però no ens deia on anàvem. I mira que li dèiem, escolta, portem el visor, no el biquini. Va dir, escolta, això és el març, és Catalunya, i era el 17 i 18 de març de l'any passat. I vam aterrar a Montserrat. I ens va portar allà, igual que fèiem a la Pere Pons, per fer dos dies intensius, a Pere Pons no, anàvem a dormir a casa, ens van tancar allà, no us penseu que només arribar i anéssim a l'Abad Cisneros o l'hostal, no, no, de dret a l'habitació, Josep Maria, hem deixat els correcotxes allà i tancats allà, però allà on es va formar, suposo jo, el que ha estat l'embrió del nou pla estratègic, en fi, ara són reunions, bromes a part, molt interessants, perquè es pot discutir entre tots tot el que és l'hospital i el que volem que sigui. I aquesta és la foto de comiat, és la foto de comiat del grup que vam estar allà, on podeu veure aquí, i això va ser una de les recompenses en el treball fet, perquè jo no el havia tractat, no el coneixia, vull dir, en profunditat. Aquest és el doctor Ignasi Foses, i dic doctor perquè és metge, que passa que després es va passar de la medicina a la litúrgia, i actualment, perquè va estudiat aquí, es havia format aquí, havia sent metge aquí, molt amic del Josep Maria Campistol, i realment és un personatge interessant de conèixer, i sobretot aquelles dues o tres horetes que vam estar el primer dia sentats després de sopar, que van tancar el saló per nosaltres, i compartint-ho amb ell ens va, vull dir, ser realment gratificant i agradable. I veieu per això que el prior de Montserrat, en la primera fila, només té al costat a dues persones. I aquests són el prior Castells i l'abat Campistol. Perquè, escolteu, no rieu, inclús veieu el doctor Xavier Pomés, que és el president de la Junta de Govern, es posa darrere, perquè davant del prior i l'abat. I això no us estranyeu si dins de poc, en vez de posar despatx mèdic o direcció general, posa despatx del prior i despatx de l'abat. Perquè, fixeu-vos, les tendències actuals. D'allà vam venir tots amb un llibret, que jo ja el tinc llegit i subratllat, petit, que és la regla dels monjos, és recent, està escrit a Itàlia al segle VI per Sant Benet, i les tendències actuals dins de l'empresa per la gestió dels grups humans, els grups de treball i el personal. Ja heu vist com canvia, a mi m'ha agradat molt veure aquest canvi, doctora Pilar Varela, directora per a les persones. I això és seguir això. O sigui, és curiós com llegint aquest llibret, transpolant-ho adequadament, de forma dient, als nostres dies, hi ha coses, conceptes que són totalment aplicables. I així és, per exemple, el doctor Foses, que ens va dedicar molts al llibret, encara que ell no és Sant Benet, òbviament, però ens ho va fer és perquè en aquest llibret es marquen molts dels conceptes que han de ser útils per a la gestió actual. I ell inclús organitza o ha organitzat unes jornades sobre valors i lideratge. ESADE és una escola de negocis que és ignasiana. És a dir, que tot això s'està imposant, i com diu aquí el doctor Foses, el llibret explica no el que s'ha de fer, sinó com s'ha de fer. I voleu que us ho resumeixi, com s'ha de fer? Mireu, pels que han de ser dirigits i que han de seguir unes instruccions, com els monjos, obediència. Però, cuidado, pels dirigents i pels gestors i els que han de marcar les regles, vam amb lletres així grosses i en aquest article de La Vanguardia, humilitat. I tot això, que són els elements dels que parla l'abat aquí en la introducció, tot això en un clima de respecte i humanitat. Perquè diu, només d'aquesta manera es podrà obtindre un ambient de confiança, motivació, corresponsabilitat per part tant de l'equip directiu com de tot el personal. I en definitiva, com veieu, tot això de l'ecologia emocional i tal està bé ja de temps. Aquí, dos mesos després, jo em jubilava i em direu què queda després, què trobes, com estàs. Doncs mireu, la feina
us troba a faltar? Pues no, vull dir, sí i no, però el que sí trobes a faltar és a la gent. Per exemple, nosaltres, com que tenim, ara sabeu, els parts a la maternitat i la ginecologia al clínic, per videoconferència ens comuniquem cada dia per explicar el canvi de guàrdia, els quiròfans, etc. El Chito, que estava per aquí, el Chito Jiménez, d'això em deu trobar a faltar, perquè Chito, que no es veu que la videoconferència a 3:15 del matí o a les 8:10, si rebia una trucada, ell ja sap, ja m'ha dit que sí, que em trobava a faltar, ja li he dit, l'he vist abans. Bé, però el bo és que després d'aquesta reunió anàvem al bar a esmorzar i això, aquell ratet fins a l'hora, a les 9 que començaven les consultes, era agradable estar amb la teva gent, xerrar, parlar, quines pel·lícules has vist o què ha passat, o no sé, explicar, o sigui, estar com a companys, perquè és que si no després anem tot el dematí accelerats. I inclús, veieu, això és del juny de l'any passat, un cop jo ja no hi era, em van enviar com a record i per fer-me dentetes tot un grup de personal, de metges, etcètera, del meu servei o del meu institut, perquè veigués que seguien fent aquests esmorzars. I aquí, doncs, ha estat casualitat, he passat pel bar aquest matí i resulta que està lesionat del menisc, no sé si jugant a futbol també, m'ha dit, aquest és en Jordi, aquest és el cambrer de baix, vull dir, amb el divendres discutíem quin equip havia de fer el Barça i el dilluns tal com havia anat la cosa. És a dir, que aquestes coses sí que es troben a faltar. I encara que sembli repetitiu, és inevitable, aquesta és la diapositiva més difícil de posar, els que trobem a faltar són amb ells, a tots els que ens han deixat, ja no aquest any, sinó de sempre, a tots els que, sobretot, aquests sí que es podem dir que s'hi han deixat la vida, que ens han deixat estant en actiu. I si jo només voldria que, si durant 5 segons cada un de nosaltres poséssim alguna cara en aquestes figures, segur que entre tots haurem pensat en la majoria d'ells, perquè ells també són clínic, ells han fet clínic i per ells va el nostre record, perquè això sí que no sabia com d'això, es repeteixo, la diapositiva més difícil de fer per mi, i vull dir, realment, vull dir, és com s'ha dit aquí, fa pensar i recapacitar molt. I per acabar, doncs, 3 peticions, en part ja les ha respost el doctor Campistol, i un missatge. Les peticions, per vosaltres, els que encara seguiu aquí, escolteu, han set temps convulsos, jo ho he viscut, aquests últims anys són difícils, si no, expliqueu-li al doctor Campistol i el doctor Castells, expliqueu-li al doctor Campistol, però sort que ara li van augmentar el sou, oi que sí? En fi, han set temps que en a tots hem tingut dificultats de tot tipus. Vull dir, procureu mantindre el clima d'aquest que hem parlat de l'època de, no sé si del cacaulat, però dels equips, vull dir, de futbol, etc. Perquè això, és un cop ho veus des de fora, és l'únic que queda, l'únic que val la pena. Des de vosaltres cap a nosaltres, doncs, ja s'ha dit aquí, ja ens ho heu ofert, la resposta ens l'heu donat, però jo la tenia preparada, és que canvien, passen els anys, ens jubilem, que et canvien els teus objectius, canvia el pla estratègic, canvien els somnis, etc. Però els amics i especialment la família no voldríem canviar-los, voldríem que els que estem fora, quan vinguem aquí, ens seguim trobant com amics, com ofereix sempre el doctor Campistol, el doctor Castells, que seguim estant a casa. I de nosaltres cap a vosaltres, no sé, no he trobat manera d'expressar-ho, però sí que si busqueu, i no em vull allargar, el que pot significar una abraçada, vull dir, afectuosa, feta amb el cor, vull dir, ho significa tot. Doncs aquesta abraçada, jo penso que en nom de tots els que avui ens jubilem, doncs us la podem donar. I acabo amb un missatge que he tret d'un actor, escriptor, crític, còmic, una persona difícil, que va ser irreverent inclús, que es deia George Carlin, que va morir l'any 2008, però que quan va morir la seva dona va escriure una cosa molt bonica i és llarg, si ho podeu buscar, ho trobareu pel Google, i diu, posa una sèrie de paradoxes del nostre temps, com això, hem multiplicat les possessions, però hem reduït els valors, ens guanyem la vida però no una vida, etc. I acaba dient, i ho posa en majúscules, la vida no se mide por el número de veces que respiramos, sino por aquellos momentos en que nos quedamos sin aliento. Jo penso que en nom de tots els que avui rebem el vostre reconeixement,
Penso que potser aquí ara farem el cor fort, però en algun moment ens quedarem sense alè pensant en haver estat avui aquí. Gràcies a tots. Joan, moltíssimes gràcies per haver compartit tot aquest relat, tot aquest llarg partit de futbol amb tots nosaltres. Gràcies per el teu compromís, gràcies per tota la teva dedicació a l'hospital, però sobretot gràcies per ser com ets i gràcies per compartir aquests valors amb tots nosaltres. Només dos missatges, un, per la teva informació, em sap molt de greu, vam fer un segon retrit a Montserrat fa molt pocs dies, vam tenir l'oportunitat de fer un segon gin tònic amb el teu bon amic doctor Ignasi Foses i vam tenir l'oportunitat de compartir una xerrada d'ell parlant de humilitat i generositat. Et podem passar a les diapositives si es podràs gaudir també del tema. I segon, una anècdota, quan has posat aquí una persona amb els cabells així una mica a l'aire, fer una mica de conya, em pensava que parlaries de l'anècdota del sec, del teu famós rellotge i tal, com he determinat, vas posar una mica en nivell de pànic, però he vist que no ho havies compartit. Ens queda entre tu i jo, encara que hi havia més persones. Moltíssimes gràcies, Joan, de veritat, gràcies per ser com ets i gràcies per compartir-ho entre tots plegats. Molt bé, el segon parlament és per part de la senyora Mari Carmen Ferreres i dono la paraula a la Gemma, que la introduirà. Gemma, com vulguis. Bueno, després de la classe magistral del doctor Balaix i de quedar-me amb la dubte de que si estic acompanyada de l'abat i el prior, no sé si sóc la mare superiora o la moreneta, perquè a vegades em posen negra. No ho sé. Bueno, aquí ens ajuda, entre tots. Ai, Déu meu, no sé. Bueno, gràcies per la xerra que ens ha donat. Em toca presentar la Carme. Bueno, la Carme, això és l'anècdota, no? Em truca un dia el doctor Vilardé i em diu: Gemma, que fem l'acte de jubilats de l'Hospital Clínic, que és un acte molt especial, molt emotiu. Jo, a més, avui porto un dia d'emotivitat intens, no sé com acabarem avui, i dic: ostres, i em passa la llista, doncs, dels personal de la meva direcció, doncs, que s'ha jubilat, i dius: ostres, i ara com escolleixo jo una persona, no? Doncs com intento fer, no? Sempre, doncs, ho vaig compartir amb el meu equip, no? I vaig enviar-los la llista i dic: noies, que hem d'escollir a una persona, i vam estar allà, doncs, debatint i tal. La veritat és que ens vam posar d'acord, no? I evidentment escollir sempre a vegades vol dir deixar fora, però estem tots a dintre i algú teníem que escollir, però que va ser una decisió compartida amb el meu equip directiu. Va ser molt divertit també perquè dic, ara tinc que trucar una persona, doncs, que jo no he treballat amb ella directament, no? I dius: ostres, que li truqui la directora, que ella ja estava a Sant Pol o Canet, no sé, em va dir, tan panxa allà fent i gaudint de la seva jubilació, diu, i ara la truca la directora del Clínic, diu: Gemma, tranquil·la, perquè no l'assustis, a veure si passa alguna cosa, i la pobra, doncs, que no pensi que la truquem. I va ser molt divertit perquè jo no havia caigut fins a aquell moment i la vaig reconèixer amb la veu. Quan la vaig trucar, li vaig dir: Carme, que sóc la Gemma Martínez, la nova directora del Clínic i tal. Diu: la Gemma Martínez? Diu: sí, ja sé qui ets. I amb la veu dic: ui, aquesta veu em sona. I trencant-me el cap dic: jo la conec. I parlant amb ella vaig recordar que havíem estudiat juntes, juntament aquí en el Clínic, doncs, un màster, en aquest cas, de malalt crític i urgències, que també és la meva àrea de coneixement de la qual jo provinc. I just van coincidir, doncs, amb el màster que s'organitzava aquí, de la qual també he estat quasi fundadora amb l'equip del Clínic, de la direcció del mateix, no? Llavors, allò, recordant, doncs, aquell any va ser també per mi molt especial, perquè em vaig apuntar al màster, després vaig tenir un problema de salut important, però vaig aconseguir superar el màster i el problema de salut, i la Carme estava per allà, i com tots que fem un màster o que estudiem qualsevol cosa, ens ajudem uns als altres. Llavors, sense voler, les circumstàncies van fer que tornés a parlar amb la Carme, des del punt de vista com a directora, que no m'ha tingut, però que sí que l'he cridat. Llavors, parlant amb ella, ja em diu: ui, Gemma, quin encàrrec em fas, no sé si estaré a l'alçada. I dic: home, i tant, dic, no en tinc cap dubte, perquè clar, jo primer trucava a algú que no sabia, que coneixia. I dic: i ara estic convençuda de que segur que ho farà molt bé. Llavors, la Carme ja la coneixeu quasi vosaltres millor que jo, ha estat coordinadora de l'àrea de cardiologia,
i ella pues, farà la portaveu de la part de la direcció que ens toca. I bueno, sento a Berta com m'ha dit ella, diu, m'has interrompit un mes i mig de tranquil·litat. Dic, bueno, dic, perdona'm, dic, però t'agraeixo molt que hagis agafat l'encàrrec que t'ha fet la teva directora jubilada. Bé, ho tinc difícil després del doctor Balasc. Si pensava que no quedaria bé, ara encara penso que quedaré pitjor. Bon dia a tothom. Abans de res, voldria agrair a la comissió organitzadora d'aquesta jornada que hagin confiat en mi per representar les infermeres que ens jubilen aquest any. Després del dia que la senyora Gemma Martínez em va trucar, m'han passat... M'han passat milions de coses pel cap que intentaré resumir i concentrar en els propers 10 minuts. No és fàcil despedir-se d'allò que ha format part de la pròpia vida durant 40 anys. És com una sensació momentània de pèrdua, fins que no t'hi acostumes. I tot això és perquè precisament es tracta d'aquesta professió. Ser infermera no és fàcil, no és el mateix plegar d'una empresa o qualsevol altre lloc de treball, fins i tot m'atreviria a dir d'un altre hospital. El clínic sempre ha tingut quelcom que enganxa, i no em refereixo a l'excel·lència de l'hospital, que no sóc jo qui descobriré ara en quin lloc del rànquing de qualitat està des de fa una pila d'anys. Em refereixo a la seva faceta humana, tant entre el personal com de cara als pacients. Com es passa això? Ah, per aquí. Vale. Quan era petita, aquesta, a l'escola, un dia la mestra ens va demanar que féssim una redacció. Tema, què vols ser quan siguis gran? I jo vaig escriure, infermera de nens petits. No sé si això és vocació, però segur que puc dir que he treballat en allò que m'agradava i que em feia feliç. I això es transmet als companys i als pacients. I aquí hi té molt a veure l'ambient que he pogut disfrutar en aquest hospital. Del que estic segura és que una infermera no tria aquesta carrera ni per fer-se rica, ni per viure tranquil·la, ni per passar totes les festes assenyalades amb la família. Al final de la vida laboral haurem passat tants Nadals amb la segona família, la de l'hospital, com amb la pròpia, i és per això que es creen tants lligams. És de les poques feines en les que una s'emporta les sensacions viscudes durant el dia a casa, de la mateixa manera que moltes vegades els companys saben més coses de la nostra vida que la pròpia família. I és precisament per això que la principal activitat d'una infermera és curar, curar el cos i curar l'ànima de pacients i familiars. I encara hi ha qui ho troba poc rellevant, és clar, fins que algú s'hi troba, i és llavors quan apareixen cartes a la premsa posant les infermeres on s'han merescut ser sempre. Em vaig posar a treballar als 16 anys, mentre feia el batxillerat, el COU, la universitat, i després em vaig incorporar a la plantilla del clínic de la manera que es feia llavors, el 1976. La supervisora de la darrera sala, Balcells Dones, llavors, l'actual 12-3, la Montse Pujades, quan em faltava poc per acabar les pràctiques de tercer, em va dir, vols treballar aquí? Doncs vés a veure la senyora Masgrau i la plaça Esteve. Era dijous i el dissabte ja era titular d'una sala de 32 pacients de patologia general, fent equip amb una altra infermera i un auxiliar. I prou. De 30 a 40 sèrums, piles de cures de decúbits, amb un material que havíem de flamejar per esterilitzar-lo, vies perifèriques i vies centrals per posar i treure. Sopars servits a cop de cullerot des de les olles, un per un, amb una llista de dietes fetes a mà cada dia. Tot per 3 persones, però no us podeu imaginar amb quina força i alegria treballàvem. Tot això durant 2 anys. Aquells 2 anys vaig aprendre tota la base pràctica, tècnica i humana que ha de tenir una bona infermera. Afortunadament, tot ha evolucionat i les condicions de treball, els materials i les tècniques han millorat fins a l'excel·lència d'avui. Però el que s'aprèn en aquelles condicions no s'oblida. És com aprendre a conduir un cotxe de 3 marxes i després que te'n donin un d'automàtic. I l'automàtic va arribar. Quan, moguda per les ganes de conèixer altres maneres de treballar, vaig marxar a Suïssa. I allà em vaig adonar que de totes les nacionalitats que hi havia a l'Hospital Cantonal de Ginebra,
suïssa, francesa, canadenca, uruguaia, finlandesa, israeliana, com aquesta noia que m'acompanya. Les infermeres més ben valorades, millor preparades i més considerades eren les de Barcelona i sobretot les del Clínic. I no perquè les altres ho fessin malament. És que quan es tenen molts recursos materials i humans, la gent es relaxa i fa just el que li assignen. Una infermera per posar vies, una infermera per cures especials, un metge per fer puncions arterials, etc. I és clar, arriba una infermera que ho sap fer tot i bé i ràpid i trenca els esquemes. I vaig deixar molts amics i em van despedir amb una gran festa. Als 2 anys vaig tornar al Clínic i la senyora Masgrau, la directora, em va dir: "Tinc quelcom per tu que t'agradarà." Era el naixement de la cirurgia cardíaca. Veure néixer un servei uneix molt a la gent. L'experiència era nova per tots. El doctor Mulet, cap de servei, ens cuidava i ensenyava tant que va construir un dels equips d'infermeria més autònoms i més potents de l'hospital. No oblidaré mai la compenetració i la confiança entre equip de cirurgians i d'infermeria. Això va fer que la feina, malgrat que molt dura, sortís impecable. Allà hi vaig entrar com a infermera intensivista i en vaig sortir coordinadora. Ser coordinadora de la teva pròpia unitat és tenir l'oportunitat de posar en pràctica tot allò que com a infermera has vist que podies canviar o millorar. I és molt gratificant quan l'equip valora el que fas. Jo he tingut molta sort. Una pinzellada a la meva etapa de coordinadora de la unitat coronària per ressaltar com d'important és arribar a una unitat que no coneixes i trobar-te un equip d'infermeres i auxiliars amb un nivell d'expertesa que et fan la feina tan fàcil. Unes infermeres capaces de diagnosticar i tractar qualsevol emergència coronària mentre esperen el metge i un suport indispensable pels residents. Per altra banda, tothom hauria de saber com ens canvia la vida les infermeres quan tenim al costat auxiliars expertes i competents i elles saben com les he considerat sempre d'importants. Perdó. La meva vida professional ha estat un aprenentatge continu, des de la primera infermera, auxiliars, administratives, metges, pacients i familiars. Una gran lliçó de vida i humilitat. Els episodis d'incomprensió que tothom n'hem viscut m'han ensenyat a ser molt més tolerant amb tothom. Després hi ha la nostra faceta docent. No sabeu l'orgull que se sent quan veus unes infermeres professionals espectaculars que un dia van començar tímidament a aprendre sota la nostra tutela, tant a l'hospital com a la facultat. I és clar, amb tants anys ja són moltes. Només desitjo, en nom de totes les docents, que els quedi un bon record, tant professional com humà, de les infermeres que ja passem a la reserva definitiva. Que mai dubtin que els vam passar tota l'experiència que teníem i a totes elles gràcies per la confiança i sort pel futur. I per acabar, no vull oblidar, sé que n'hi ha hagut més, ja ho ha dit diverses persones avui, però jo em referiré a 3 persones amb les que he treballat i he compartit moltes coses, moltes hores, dies i nits a la UCI, que ens coneixíem vida i miracles, que hem rigut i plorat junts, que ens compenetràvem a la feina, fins i tot sense parlar, que les he estimat, les estimo i que no han tingut la sort com nosaltres de gaudir de la jubilació. Són la Imma Calopa, la Margarita Moreno i el Joan Lizarralde. On sigueu, mai us oblidaré. He apretat el que no tocava. No, només en queda aquesta? No. Aquesta presentació no. Quina és la teva? Aquesta. Sí. Ja està. L'última? Els metges, dir-vos que sou el puntal que fa que el Clínic sigui on és. Jo estic orgullosa de tots amb els que he treballat, pel tracte, per la complicitat i l'amistat, però que un puntal sense una base sòlida no s'aguanta, i aquesta base són els equips d'infermeria.
A les companyes i companys que avui celebreu com jo aquest canvi de vida, desitjar-vos que ho disfruteu amb salut, que ens ho hem guanyat a pols. I a la direcció de l'hospital, només dir-li per última vegada gràcies i que cuidin molt aquesta infermeria tan potent que fa que el Clínic sigui exemple i enveja de molts altres centres. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Carme, gràcies per compartir realment aquestes vivències, gràcies de nou per el compromís, per tota la feina i gràcies també per compartir aquestes persones que malauradament no ens poden acompanyar. Moltíssimes gràcies, us cuidarem i tal com hem dit abans, aquesta és la vostra casa i d'alguna manera sempre porteu el Clínic en el cor. Moltíssimes gràcies. I el tercer Parlament és una persona també molt volguda per tots nosaltres, una persona emblemàtica que tots hi hem treballat perquè és una persona molt transversal, que és el senyor Higini Cortés, que presentarà la doctora Pilar Varela. Pilar? Gracias, doctor Campistol. Gini, gracias por haber aceptado el hoy representarnos a muchos, a la mayoría de los grupos profesionales de la casa. Yo creo que no necesitas presentación. Tú explicarás ahora un poco tu trayectoria, pero todos sabemos que ha trabajado, como ha dicho el doctor Campistol, de manera transversal. Creo que todos en algún momento hemos necesitado de su soporte, de su consejo, de su proyecto. Y Gini, además, yo creo que tiene muchos valores añadidos, pero yo querría poner en valor hoy que además de su talento, ¿no?, de sus competencias, de su conocimiento, ha compartido, ha sido muy generoso compartiendo su talante, ha sido capaz a lo mejor de compartir una reflexión, de hacerte llegar un escrito en una fecha pues, reseñada para todos, de quedarse con algo que le has comentado y ser capaz de venir y seguir esa conversación contigo. Y hoy, de alguna manera especial, quisiera agradecerte todos esos momentos en nombre mío personal también y en nombre de toda la casa que te conoce y te quiere. Gracias, Gini. Adelante. Després d'aquestes presentacions i del goig que ha representat poder compartir amb els companys, agraeixo molt l'oportunitat que em doneu de confiar-me i compartir unes paraules amb vosaltres. El meu camí per aquests indrets va començar, ara farà uns 49 anys, aquí mateix. És a dir, ens van aplegar a tots els que començàvem a estudiar a l'any 68 al Paranimf, a l'antic Paranimf. I la vida ha volgut que sigui el Paranimf on m'acomiado de tots vosaltres. Del 68 al 71 vaig estar estudiant per aquesta casa. Em vaig moure per les aules, per l'hospital, fent pràctiques voluntàries, no eren obligatòries. A partir del 71, el 15 d'octubre, vaig anar-hi a demanar treball a la direcció, al jefe de personal, i em van dir, d'acord, comença aquesta nit. I vaig començar. Vaig començar de nit, perdut, expectant. No coneixia, no havia treballat mai de nit. L'únic que coneixia de la nit era poder estudiar o sortir de farra. Però treballar de nit, res. El primer malalt em va ingressar a les 2 del matí, més o menys. Estava a la cinquena planta d'urgències, les antigues urgències. No me'l van deixar tocar, era una dona, i venia voltada d'infermeres, perquè era una companya. No la vaig aconseguir veure fins allà a les 4 del matí, que ja van marxar totes, les de la residència, marxaven fora, ja es va quedar la mare i em van demanar un calmant. És una tonteria, per dir-vos que aquesta malalta és la meva dona. Ho vam saber temps després, prenent el cafè al laboratori d'urgències. Els que sou d'aquella època sabeu que a mitjanit al laboratori d'urgències és on es prenia el cafè. Per la nit no, la nit eren els partits de futbol de medicinos contra cirurgians al soterrani. No? Anècdotes moltes, simpàtiques. Des que
des que aquella amenaça de bomba que va haver-hi, que van tancar tot l'hospital per la nit, i tota la guàrdia estava sopant al Galeno. O sigui que a l'hospital no hi havia ni un metge. Érem, en aquella època érem 5 infermers, ATS, en aquella època, 5 infermers per tot l'hospital. Tot el demés eren, eren velladors i velladores per la nit. Teníem un sistema de comunicació impressionant, perquè quan ens faltava medicaments, tan sols teníem d'anar-hi amb un dels passadissos de l'hospital, situar-nos al racó i fer... I allà sortia la mongeta amb les claus, ens obria la farmaciola i ens donava l'injectable que teníem de menester. Vaig marxar al servei militar i quan vaig tornar ja havia una infermera i un auxiliar a cada planta. Havia començat la professionalització i per això cada vegada som més aquí perquè vam entrar tots a cop. Ja em vaig incorporar a la càtedra quirúrgica, allà amb els controls, a sala del professor Pere, amb els controls de tensions cada hora i de més, així em va quedar la mà dreta més gran que l'esquerra, constants horàries. Vam viure moltes nits intenses, unes d'elles enganxat als transistors per la mort de Franco, el 75, altres van viure la tragèdia del Guam i el Trenton, els vaixells de la 6a flota de la US Navy, 49 morts ofegats aquí al port. Encara tinc la imatge a la retina dels camions al pati de l'hospital traient les bosses mortuòries, que de fet era la primera vegada que veia saques mortuòries d'aquelles. I aquell any, el dia de Sant Jordi, neixia el meu primer fill, la Magda Duran, el va atendre. Va ser l'any 80, quan ja vaig passar a supervisor de nit, aleshores ja vaig poder conèixer molta més gent. Uns mesos després s'incorporava de companya meva la Blanca. I a partir d'aquí és l'amistat de tots aquests anys. Vam viure també l'atenció del 23F. I després, a l'any 82, més o menys, quan van inaugurar el nou edifici d'urgències, vaig passar a ser supervisor general i encarregar-me directament de la part d'urgències. A l'any 83, l'hospital va fer un tomb. Es va anomenar la primera directora d'infermeria. Fins aquella època era jefa d'infermeres, la senyora Masgrau. El 83 es va dividir l'hospital en 4 àrees i aquestes 4 àrees de gestió jo em vaig fer càrrec d'una, que era l'àrea quirúrgica. Englobava les sales, englobava els quiròfans i la consulta externa, no solament la gestió de personal, sinó l'econòmica. No existien encara els caps administratius. Teníem despatx setmanal amb el gerent per veure com estructurar tot allò que teníem en mans. Després, uns anys després, el 86, vaig passar a l'àrea de formació. I allà fora de les tensions de la gestió, ja vam poder planificar què és el que volíem ser quan fossin grans. I vam estructurar tot un seguit de cursos que ara a la cura infermera, ensenyant o intentant ensenyar a la gent no solament a saber, no solament a saber fer, sinó el més important, a saber ser. I va ser així com va néixer el dossier de cures infermeres, que molts de vosaltres recordeu. Després va venir la implantació dels terminals, el primer sistema de gestió de pacients, les terminals tontos,
Vam anar-hi implantant per tota la sala i després més dur va ser la implantació dels PCs, perquè ja coincidíem amb lesinfermeres.com i les mamàs de lesinfermeres.com. I aleshores ensenyar a manegar el ratolí era quelcom difícil. El 95 va haver-hi altre canvi de gestió a l'hospital i em vaig fer càrrec com a cap de programes d'infermeria, però assignat a la Direcció de Recursos Humans. I allà vam dissenyar el que molts de vosaltres coneixeu com el primer programa de gestió d'incidències laborals, el GIL. Moltes supervisores gestionen i encara recorden amb carinyo el GIL. De fet, el patron horari que es va dissenyar pel GIL és el que va aprofitar el SAP. Com era un programa? Era un programa informàtic. El programa informàtic va passar a la Direcció d'Organització Informàtica. I amb el programa va passar també el responsable del programa. I va ser quan em vaig incorporar a aquesta direcció. 20 anys en sistemes. Amb aquests anys, segur que vosaltres no coneixeu la meitat de la gent de sistemes. Hi ha alguns per allà. És gent que val la pena conèixer. Generalment tenim relació metges, infermeres, tenim relació amb la Direcció de Personal, Recursos Humans i demés, però coneixem molt poc. Si molt, algun contacte amb cuina, algun contacte amb manteniment per necessitats, però molt poc. El personal que s'encarrega del SAP, el personal que s'encarrega de l'AIPA, que són persones de molta vàlua, que m'han ensenyat moltíssim, que tenen un gran cor i que per aquelles coses de la gestió es pensa que els homes han d'estar a les màquines i estan tancats als soterranis. Com parodiava aquell, jo tinc un somni i és que aquest somni, algun dia, aquestes persones puguin treballar a la llum del sol, a l'aire i les màquines romandre totes. He voltat per totes les direccions de l'hospital, he tingut relacions personals i laborals amb tots ells. De fet, amb el poc d'incorporar-me com a cap d'àrea d'infermeria, vaig començar a participar en els aperitius que feien els pinxes de cuina i el personal de manteniment, perquè considerava que eren companys valiosíssims perquè l'hospital es suportés, els no visibles. Era la part invisible de l'hospital i per dar suport vaig començar amb ells. Fins i tot la Nadala que vaig començar enviant les infermeres, vaig continuar enviant-la a tot l'hospital, de dalt a baix. És temps d'avaluacions i crec que he acomplert el que és l'actitud de servei. Era el meu propòsit. Hom sap que confessionalment sóc protestant i són els valors impulsats per la reforma els que he procurat mostrar en la meva vida. En alguns he tingut més èxit que en altres. Per cert, enguany, el 31 d'octubre, celebra el 500 aniversari des que Luther va clavar les 95 tesis a la porta de l'església del castell de Wittenberg. I això va capgirar l'ordre establert fins aleshores. Permeteu-me tres pinzellades només. En la carta a la noblesa alemana, Luther demanava que aquella formació que es rebia a les cases continués amb unes escoles que es tenien de crear i després amb unes universitats. D'aquesta manera, es va aconseguir que 150 anys després no hi haguessin adolescents a Alemanya que no sabessin escriure i llegir, perquè era una de les coses més importants que es va fer. Al traduir la Bíblia a les llengües vernacles,
tant com va passar a Anglaterra en Wycliffe o va passar a Alemanya, l'educació, el treball i tota la societat es van veure afectats. Allò va portar també la democratització de la universitat. Fins ara, fins aquella època, la universitat estava reservada a clergues i a nobles. I va ser l'anhel de que tothom estigués format el que va inspirar a aixecar les universitats de Strasbourg, Yale, Harvard, Princeton. Altre fet important és el deixar de banda l'esfera banàusica, la de la banausia. Fins aquell moment, el món de la ciència estava captivat per les idees platòniques. La idea, la lògica, era la que imperava. Tot el que es feia amb les mans, tocava, això era l'esfera de la banausia, i els nobles no tenien de tocar-ho. Però en dignificar el treball i en veure que es tenia de dignificar aquest treball, ja el que es tocava ja era real, ja era bo, ja era saludable. I així neix algo que el com tan important com la recerca. Fixeu-vos-en. Averroes mateix aquí a Espanya indicava que el que primava era la lògica. Per tant, si l'observació contradia la lògica, es tenia de revisar l'observació. I això el que demostra és el contrari, que l'observació i l'execució és tan bona com la idea. I, per tant, neix tot el que és la recerca. I el tercer principi important, hi ha molts més, però us he dit tres pinzellades i el limito a tres, és el sacerdoci universal del creient. S'estableix quelcom nou com la vocació. El treball rep el nom de vocació, el berif en alemany o el calling en anglès, el cridament. Hi ha moltes més implicacions, perquè aquesta vocació el que farà serà crear el moviment municipalista, el vot secret, etcètera, etcètera, i quelcom tan important com que la dona pugui escollir amb qui es vol casar, que fins ara eren els pares els que ho assignaven. Bé, no us vull cansar, però aquesta vocació, aquest sentit de culte diari amb el treball, és el que he intentat aplicar en tota la meva trajectòria i a vosaltres us queda valorar si realment ho he aconseguit o no. Però el que sí voldria, com ha llegat, deixar-vos cinc principis que són els que crec que, si apliqueu, enfortireu les vostres relacions i el vostre treball. Aquests principis són humilitat, amabilitat, paciència, tolerància i amor. Des de temps immemorial, ser humil és quelcom menyspreable. En el món antic era algo reservat als esclaus. Però des que es va poder traduir la Bíblia als nostres idiomes, la paraula adquireix un nou sentit, perquè es parla ja d'humilitat de ment, d'actitud, de reconèixer el valor i el pes de l'altre. I això és un sentit molt important. Això és essencial per la unitat. Darrere de tota discòrdia existeix l'orgull. I l'únic gran secret de la concòrdia és la humilitat. La gent que ens agrada de manera immediata i en la que ens resulta molt fàcil portar-nos bé, és aquella que ens brinda el respecte que creiem que mereixem. La que ens desagrada és aquella que ens tracta com a deixalla. Si en lloc de maniobrar buscant el respecte dels altres, els respectem nosaltres i reconeixem el seu valor, estarem promovent l'harmonia. El segon principi que us deixava és l'amabilitat, el praotés, que deien els grecs.
Aquesta va ser càlidament acollida per Aristòtel, sempre. Ell pensava o creia en el daurat mig. És allò, aquell punt d'equilibri entre enutjar-se completament i no enutjar-se mai. Aquest és el sentit de l'amabilitat. I l'amabilitat no és sinònim de debilitat, sinó al contrari, és fortalesa. És la característica d'una personalitat forta, perquè és ama de si mateix i servent dels altres. Les qualitats tercera i quarta que us deia també van molt lligades, perquè ser pacient és suportar per molt temps les provocacions d'altres i ser tolerants parla de suportar-nos mútuament. I sense això, cap grup pot viure. I finalment l'amor, que és la qualitat que ho engloba tot. Però l'amor no és el que penseu sovint que representaria amb aquesta carona tonta de mig enamorament, de sentiment, no. L'amor ben definit, en paraula, els grecs tenien quatre paraules per definir l'amor. Eros, filia, estorgé i àgape. Eros, el coneixeu la majoria, no? Et vull per a mi. Filia, vull la teva amistat. Estorgué, et vull com a fill. I àgape és tot el contrari. Vull fer-te el bé a tu. És per tu. Vull fer-t'ho a tu. I aquest és el sentit. Aquest no és sentiment. Això és voluntat. El gest que definiria aquest tipus d'amor és aquest. Arremanigar-se i treballar. No en va, un dels best-sellers més importants que hi ha sobre el tema de la gestió empresarial, La paradoxa, de James Hunter, està basat en els principis de l'amor del capítol 13 de la primera carta als Corintis. És un recés d'un directius, exactament en comptes de Montserrat, en un lloc apartat, i es dediquen a analitzar totes les virtuts d'aquesta carta. Han sortit dos llibres sobre ell i realment és enjundiós. En fi, no us vull cansar perquè estem ja amb molt temps, però agraeixo de tot cor haver pogut compartir les vostres vides, les que hi sou i els molts companys que han quedat per al camí. En tots aquests anys són molts els que han marxat, però és un goig haver pogut compartir les vostres vides durant tants anys, tantes bones estones, haver trobat tants bons amics, com ja per aquí, i el meu desig és que el clínic, a més de ser punter en ciència, que ho és, i a més de tenir el valor de la seva gent, que el té, es caracteritzi arreu perquè els seus professionals són un model d'amabilitat, d'humilitat, de tolerància i, sobretot, d'amor. I això sí, ens farà una institució excel·lent. Moltes gràcies i fins sempre. Moltes gràcies, Higini, moltíssimes gràcies per les teves paraules, moltíssimes gràcies per els teus valors i moltíssimes gràcies realment per la teva vocació de servei. Has estat realment un exemple per tots. Moltíssimes gràcies i esperem que algun dia els teus somnis es facin realitat. Dono la paraula al doctor Vilardell, que fa, com cada any, mestre de cerimònia, i ara arribem segurament a la part central d'aquest acte, a la que esteu esperant tots, que és el lliurament i el reconeixement personal i especial de l'hospital envers tots vosaltres. Jordi, quan vulguis. Sí. Bé, moltes gràcies a tothom. Primer de tot, anem a començar doncs, aquesta part més activa d'aquest reconeixement directe a totes les persones jubilades aquest 2016,
Abans de tot, per això, permeteu-me que us doni la meva enhorabona, ja que la majoria dels que us vau jubilar l'any passat hem sigut companys aquí a l'hospital, o sigui, tinc una relació gairebé amb tots, o sigui, enhorabona per haver-vos jubilat, per la vida que espero que porteu en aquests moments. I us comento en uns moments com organitzarem aquesta entrega d'aquests reconeixements per fer-ho el més àgil possible. Primer de tot, doncs, demanarem als quatre directors que es posin a davant per poder entregar aquests obsequis. Després apareixeran a la pantalla un llistat alfabètic amb tot el nom de totes les persones que han d'anar venint, amb l'objectiu de que es vagi preparant a mesura que es vagin veient a la llista. I no em vull oblidar de que tingueu molt en compte el baixar aquestes escales, ja que són escales perilloses. Espero que no m'hagueu de donar la raó, però sobretot baixeu molt a poc. I per acabar, també tinguem en compte, sisplau, important, quan acabem l'entrega d'aquests obsequis, el cor del clínic ens obsequiarà amb una petita actuació, que ja serà el punt final d'aquest acte, però totes les persones homenatjades que es quedin per fer una fotografia aquí a la mateixa escala del Paraninf. O sigui, ja us ho recordaré, però sobretot abans de despedir-vos, etcètera, etcètera, que tindrem l'oportunitat de fer-ho amb una copa de cava al final, doncs quedeu-se per la fotografia. Dit això, anem a començar. Si us voleu, doncs, sisplau, amics directius, a davant, i anem a veure si som lo suficientment àgils per no avorrir-nos. Bé, doncs demano ja, sisplau, que la primera persona doncs vingui a recollir el seu obsequi, que seria el senyor Josep Lluís Aguilar Bascompte. Sí, si fem una fotografia última, jo em dono per tothom. Bé, proper. Enric Anguita, Ciutat. Manuela Arasa Alzo. Roberto Javier Arellano Hermoso. María Ángeles Ayuso Colella. Joan Balàs Cortina. María Ángeles Baringo Mur.
Maria Barjau Capdevila. José María Bayas Rodríguez. María Consuelo Bayón Delgado. Eduardo Bellver Gavila. Concepción Vergés Sanz. No, ja ho veig, ja ho veig, ja ho veig. Costa desenganxar-se, del clínic. Ana Maria Bogdanovich Díaz. Carmen Busquets Julià. No, vale. La senyora Juliana Campanya tampoc està en aquests moments. Sí? Luis Alberto Caral Pons. Carmen Catalán Piñol. Raquel Cela Alba. Bé. Maria Dolores, perdó, Maria Dolores Colines Román.
Emili Comas Miró. Gini Cortés Castejón. María Teresa del Peral del Moral. El senyor Bernardo Antonio del Río ha comunicat que no podia venir, és a dir, doncs, cridem la senyora Magda Duran Jordà. Montserrat Escartín Parés. Catalina Farro Nar. Mari Carmen Fernández López de Hierro. Antònia Fernández Requena. José Manuel Fernández Huerta García. María Carme Ferreres Durán.
Maria Teresa Folguera Santa Maria. Milagros Franco Barrají. Ana Fuentes Calvillo. Maria Isabel García Valentín. Rosario García Vílchez. Isabel García Marrón Andreu. Olga Genoa Pérez. Sí. No està. Passem, doncs, Maria Elena Gimiso Conejero. Concepció Godayol Bassas. Ah. Sí, un segon, si us plau. Sí, ja. Val. Concepció Godayol Bassas. Ana Josefa Gutiérrez Sanz. No. No està, doncs, no està a la sala. Passem al següent. Rafael Hortelano Lacerna.
María José Insa Hernández. Consuelo Laoz Simón. María Carmen León Mussons. Rosa Maria Lladó Font. María Asunción Llenas Pell. Joana Llobet Graells. María Natividad Martín Santos. Jorge Martínez Ezcurra. Matilde Martínez García. Araceli Martínez Martínez. Antònia Matellan Junquera. Ricardo Mela Royo.
Joana Méndez Cazorla. Francisca Miró Gómez. Núria Miró Montragull. Carmen Muñoz López. María del Carmen Navarro García. María del Carmen Navarro Miras. No. María del Carmen Navarro, sí. No, no hi és. Pedro Otazo Monclús. Bueno, hem fet dos de cop, no? Bé, no passa res. Bé. Anna Padró Pagès. I aprofitem per demanar disculpes perquè veig que surt el seu districte postal. No ho sabem. No ho sé, s'ha colat el districte postal. Soc Maria Dolores Pérez Lecina. Francisco Pina Ramón.
Juan Guillermo Pons Marroquín. No, no està? No. Passem, doncs, Rosalía Port Jimeno. Begoña Ramírez Ruz. María Jesús Redondo Pérez. Montserrat Reig Vinyes. Maria Antònia Rius Bresco. Rosa Maria Rodríguez Pérez. Foto, la foto, la foto. La foto. María del Carmen Romero Salazar López. Maria Dolores Saladier Balfegó. José Seuma Jarné. Núria Soler Soler.
Maria Carmen Tomàs Casaus. Maria Àngela Torres Ferrés. Antonio Valero Pereira. Francisco Valero Vidal. Maria Victòria Verdeny Oriach. I Joan Lluís Vives Corrons. Ja podran sortir els del cor. Estan revisats? No estan aquí tots. No, que si que aviseu els del cor que ja podran sortir. Sí? Bé, aquí finalitza l'entrega d'aquests reconeixements als jubilats i jubilades. T'expedeixo, no? Sí? Bé, en aquests, continuació, doncs, durant uns minuts, el cor del Clínic ens obsequiarà amb una petita actuació com a cloenda ja d'aquest acte. Aprofito, perquè després això serà una gran moguda, en nom de tota la direcció, donar-vos les gràcies per haver-nos acompanyat avui aquí. No donem, doncs, encara la cosa per acabada, però sí per mitja acabada. Recordem, després del cor, la fotografia i després la copa, allà on tindrem l'oportunitat de tornar-nos a despedir tots. Gràcies. No. I gent.